Mollet ha commemorat un any més el Dia d'Andalusia, que és el 28 de febrer. Ho ha fet de la mà del Centre Cultural Andaluz, amb un cap de setmana molt emotiu per tots els seus membres. El so de l'himne d'Andalusia, la presidenta de la Unió Cultural Andalusa i l'alcaldessa de Mollet han hissat la bandera d'Andalusia davant l'antiga casa de la vila de la plaça Prat de la Riba. Aquest ha sigut un dels moments més solemnes de la commemoració del Dia d'Andalusia, que ha comptat prèviament amb el desplegament d'una gran bandera blanca i verda de 100 metres. I amb les banderes presents, la plaça Prat de la Riba també ha sigut testimoni d'una mostra de balls. Un día muy especial, es el día que celebramos el Día de Andalucía, el Día de nuestra tierra, la añoranza de todos los que un día salimos de allí. Y bueno, pues imagínate lo que significa para nosotros poder celebrar este día tan importante en nuestra ciudad, en Mollet del Vallès. I el que avui reivindiquem és això, la pluralitat cultural que té Mollet, que són moltíssimes cultures les que hem aconseguit crear una única ciutat i per tant molt orgullosa de tota la feina que han fet en aquest cas els andalusos per construir, ajudar a construir la nostra ciutat. La plaça Prat de la Riba precisament ha sigut el punt d'inici d'un recorregut per diferents carrers de la ciutat en què desenes de persones en comitiva han lluït la gran bandera de 100 metres. El recorregut ha fet parada a la plaça d'Andalusia, on s'ha fet una ofrena floral i ha finalitzat el pati de Can Gomà. També a Can Gomà, però a dins el teatre i en commemoració igual al Dia d'Andalusia, el dia abans hi ha actuat el cor Amigos del Rocío, així com els quadres de ball de l'entitat, que han fet flamenc, i alumnes de les classes de ball de l'entitat.